Aquí veis, a dalt. Tota la compra aquí. 2135. Tota la compra aquí al Start Point. Mira, mira, que guapo. Ara he marxat a la tèrmica. Start Point a les 2. Falta encara 20 minuts. N'hi ha que porten volant 2 hores. Encara a l'Start Point falten 6 minuts per l'Start. Jo començo ja, 6 minuts abans, vinga. I tots a saco cap aquí la nostra tèrmica. Mira que guapo. A saco cap a la vessant. Mira el Fali. Aquí al davant el Fali va a quart o cinquè o sisè, bueno, és igual. Aquí tota la bestia de 120 SRS Ager 2025. Miquel Àngel, Eloi, que podeu dir alguna cosa? Aquí baix. Ara tots estan aquí al Montsec de Rúbies perquè havien de fer una balisa allí al Coll Llorenga i ara han de tornar. Després han d'anar fins a Sant Gervàs, tornar fins a Fígols de Tremp i després gol a Organyà, un volarro. A veure com anirà. Rúbies, tot el grup del davant allí, que estan remuntant per tornar cap a Àger. Ara ja estan tirant. Guapíssim el dia, mira aquí, gent que encara està venint. El que no conec a ningú, l'únic que conec és el Fali. Aquí la foton a saco. Ui! Yehu! No sé si era el Tàcats aquest o què. Aquí, no sé quina és aquesta. A veure, tots a saco ja de tornada. Bestial ara, bestial. Aquí baix, a dalt. ¿Qué haces, tío? Coño, cago en Dios. ¿Pero qué no miras? ¿No miras o qué? Cago en la puta d'oros. Com pot ser que se me fot un tio per darrere? Increíble. Increíble. Increíble, macho, ¿Que no miras adelante? ¿No miras adelante o qué? Ai, flipat. Ja me veia amb el paraques. He sentit un ciroll que dic, això no és una plegada, tio. Això no és una plegada. Aquest de l'Ozone. Aquesta negra, blava.
Ha estat increïble. O sigui, jo no, porto 36 anys volant, no m'havia passat mai això, tio. Se m'ha enganxat un tio pel darrere. Pel darrere. Increïble, no devia mirar res. No sé on mirava, però endavant no mirava. I sort que s'ha agafat, s'ha enganxat bastant recte i no s'han enganxat a suspentes ni res. Ja me ve amb el paraques. Miro enrere i em veig un parapent aquí al borde de fuga. De flipar. De flipar. Un dia fantàstic aquí a Àger. Hòstia, el Fali aquí baix s'ha quedat retrasat. S'haurà quedat baix i va molt retrasat ara. Sant Mamet aquí baix. Bueno, tiro cap a Berga, va. Tiro cap a Berga, per allà a la Conflu. Coscollet, Oliana allí i Pantano Rialp. M'ha costat trobar la tèrmica aquesta, està després de Vilanova està bastant parat, però bueno, al final aquí els dos Montsecs, tota la conca, damunt d'Oriana, Sant Honorat, això que sembla Montserrat. Pantano Rialp. Pantano d'Oriana, Organyà allà i Oriana aquí baix. Un dia amb bastant ponent, quasi nord-oest, amb segons quina capa. Ja es veu, a Oliana, Organyà. Allí tenen el gol avui. Sant Honorat, Oliana. Deriva de nord-oest ja. Ja em va bé perquè vull anar cap baix, anar per Solsona. 2228. Vamos que nos vamos.